Tarragona en Comú Podem votarà a favor de la nova ordenança de les terrasses de Tarragona al ple d'aquí dues setmanes. Ho faran perquè diuen que respectarà el descans dels veïns amb l'avançament de l'hora de tancament de les terrasses. A més, celebren que s'incorpori un règim de sancions concret. Pel que fa als pressupostos, es reuniran el dilluns vinent amb el govern per començar a negociar. De moment, diuen que les sensacions són ambivalents, però que la seva condició per votar-hi a favor és que s'incrementin els esforços en matèria d'habitatge. Continuem mantenint aquesta aposta clara. Per nosaltres és imprescindible que aquests pressupostos siguin els de l'habitatge. La proposta que els hem fet al govern aquest any ens podria permetre passar dels 150 actuals als 450 pisos de lloguer a final de mandat. Jo crec que qualsevol que avui entengui i camini per la nostra ciutat veurà que tenim un problema d'habitatge i que l'Ajuntament s'hi pot abocar-hi.